Ens assentem amb una tranquil·litat que ens deixa que no tingui cap pensament la nostra ment. Imaginem aquesta energia que ve directament a nosaltres i la sentim i ens omplim d'ella, ens omplim totalment d'ella. És una energia que fa que l'ànima, el nostre ésser, s'alimenti d'ella, que agafi tota la força necessària pel dia a dia. Estem molt centrats en aquesta energia que ve del centre de l'univers, de més enllà de l'univers. Ve de l'ànima suprema, de la que tots procedim. Ell és l'anomenat Déu. Però nosaltres li podem dir pare o mare, perquè és les dues coses a la vegada. No hi ha problema. Ens sentem en aquesta posició tant temps com sigui necessari per alçar el vol i oblidar la nostra matèria. La matèria que està subjecta a tots els problemes. Quan ens desfem de la matèria, quan no pensem que som la matèria, molts problemes s'acaben, perquè per l'ànima no hi ha problemes. Ens estem així, i en aquesta posició, en aquests pensaments, dolçament centrats, tant temps com vulguem.